Entrant a l'aparcament situat al lateral de l'antic pavelló d'Itàlia de l'Exposició Internacional de 1929. En aquest tram que veiem al vídeo, el paviment s'ha convertit en un camí de terra ple de forats, plens d'aigua, per on cal circular amb molta cura per evitar fer una rascada als baixos del vehicle i per evitar esquitxar les persones que hi puguin estar caminant per allà. No aniria malament que l'Ajuntament omplís aquests forats amb terra. No cal pavimentar.